Fa uns dies vaig anar al mercat i només d'arribar-hi vaig començar a salivar. No entenia per què. La fruita i la verdura estan bones, però no he arribat al punt que em facin salivar. Al cap d'uns minuts, però, ho vaig entendre tot. Resulta que en diverses parades venien olives i el sol fet d'intuir que n'hi havia va provocar aquesta reacció al meu cos. Abans d'haver-les vist, abans fins i tot d'haver-les olorat, el meu cos ja havia associat la idea d'anar al mercat amb les olives i això va fer que em posés a salivar. Per què? El meu cos de manera instintiva va respondre salivant davant la perspectiva de topar-me amb una cosa que m'agrada. I com passa moltes vegades, això ja ho va descriure un científic a finals del segle XIX, principis del XX. Concretament el fisiòleg rus Ivan Petrovich Pavlov. Els humans estem aprenent constantment, sigui de manera conscient o inconscient. I salivar quan vaig al mercat és un tipus d'aprenentatge, però en aquest cas inconscient. Aquest aprenentatge es coneix amb el nom de condicionament clàssic. En aquest procés, una resposta automàtica i condicionada s'associa a un estímul específic. Anem a pams. Pavlov va descobrir aquest fenomen per accident. Ell estava estudiant la digestió dels gossos i va veure que la reacció dels animals canviava amb el temps. Al principi, els gossos només salivaven quan ell es posava el menjar davant, ja que sabien que allò els agradava. Però al cap d'un temps van començar a salivar una mica abans de veure el menjar. Els gossos havien après els sorolls que precedien a l'àpat i els associaven amb el menjar, fet que provocava que es posessin a salivar pensant en el que venia. Pavlov se'n va adonar i va fer un experiment en què feia sonar una campana just abans de donar-los de menjar. Al principi, el so de la campana no provocava cap resposta, però passats uns dies, només amb el so, els gossos ja es posaven a salivar. Això era perquè havien après a associar-lo al menjar. D'aquesta teoria es desprenen alguns conceptes importants. L'estímul no condicionat és el que origina una resposta. Pels gossos seria el menjar. La resposta no condicionada és la resposta automàtica davant d'un estímul. Els gossos saliven pel menjar. L'estímul neutre és el que prèviament no provoca cap resposta. En aquest cas seria la campana. De primeres, fer sonar una campana no farà que els gossos salivin perquè és un estímul neutre i no té cap significat associat. Però aquest estímul neutre es pot convertir en un estímul condicionat. És a dir, que si s'associa a una altra cosa pot desencadenar una resposta. Si l'estímul neutre es presenta repetidament junt amb l'estímul no condicionat, l'estímul neutre es convertirà en un estímul condicionat a través d'un procés d'aprenentatge inconscient i provocarà una resposta condicionada. És a dir, si el soroll de la campana es presenta just abans de l'àpat, els gossos aprendran a associar-lo amb el menjar i es posaran a salivar només amb la campana perquè hauran après que després arriba el menjar. Això és la resposta condicionada. Per tant, l'estímul condicionat en l'experiment de Pavlov és la campana i la resposta condicionada és salivar. Ara recapitulem. Tot això venia de que jo vaig anar al mercat i només d'arribar-hi ja salivava. Com s'aplicarien aquests conceptes al meu cas? L'estímul no condicionat és el que origina una resposta, les olives. La resposta no condicionada és la que es dona de manera automàtica, salivar per les olives. L'estímul neutre és el que, prèviament, no provoca cap resposta. En el meu cas, seria anar al mercat. Anar al mercat de primeres no em faria salivar, ja que és un estímul neutre i no li he associat cap significat. Però si jo aprenc de manera inconscient que al mercat trobaré olives, aquest estímul neutre es pot convertir en un estímul condicionat, que, al seu torn, provoqui una resposta condicionada. És a dir, aprendré de manera inconscient a associar el mercat amb les olives. Per tant, en el meu cas, l'estímul condicionat és anar al mercat i la resposta condicionada, salivar.
I tot això gràcies a la capacitat d'aprenentatge que tenim els éssers humans. Només em falta afegir que, si et passa com a mi i cada vegada que vas al mercat et poses a salivar, pots utilitzar l'excusa de no sóc jo, és el condicionament clàssic, i aprofitar per comprar-te unes quantes olives.